Els propietaris dels boscos demanen a la Generalitat que reguli la recollida de bolets. Afirmen que no és rendible per ells, tot i que per llei són els únics que podrien fer ús dels recursos naturals de les seves terres. Altres comunitats autònomes, com l'Aragó, fan pagar per aquesta activitat i una contraprestació és precisament el que troben necessari. Yo creo que en ambos casos, en el caso de que sea una actividad comercial o en el caso que sea una actividad recreativa, en ambos casos habría que pagar. Habría que pagar porque realmente el propietario es el dueño de ese recurso, con lo cual no está explotando su bosque como Dios manda, ¿no? La ley diu clarament que els bolets són del propietari del terreny. Per tant, d'alguna manera o altra se l'haurà de compensar o mantenint els accessos o fent tales selectives o donant-li diners. En alguna zona, com el municipi d'Alins, al Pallars Sobirà, sí que es té regulada la recollida de bolets. Des del 1996 disposen d'una ordenança que obliga els boletaires a treure un tiquet que costa 5 euros i dona dret a recollir fins a 15 quilos de bolets per persona i dia. Enguany, la temporada no es preveu que sigui de les millors, però sí que es comencen a trobar bolets de manera habitual als punts de venda. Els experts preveuen que a partir d'aquest cap de setmana, coincidint amb la Diada, el volum de les vendes es multipliqui.